I una setmana més volem mirar cap al món econòmic amb la nostra companya Neus Bartola. Bona nit. Molt bona nit, Anna. Neus, ahir vèiem una fira de vins, un espai de luxe, hem de dir, el Fena Vin, un aparador luxe per diverses cellers i també cooperatives. Així és, Anna, un autèntic aparador de luxe. Per aquest motiu, cada dos anys, milers i milers de cellers de tota Espanya es concentren a Ciutat Real. I és que la Fena Vin és la fira més gran i la més important a nivell estatal i la segona a nivell europeu. Una cita que, òbviament, els cellers del territori no es van voler perdre. No obstant, fer-se un lloc a la Fena Vin és molt difícil. Per aquest motiu, la Cambra de Comerç va facilitar un estand per segona vegada en els 10 anys d'història d'aquesta fira a 14 cellers de la demarcació, així com a 8 vermuts, perquè tots ells també tinguessin l'oportunitat de promocionar-se i, per tant, d'obrir-se a nous mercats. És una fira que no està oberta al públic en general, només les persones que estan per aquí són professionals, persones dedicades i que viuen del món del vi, i per tant jo crec que aquest és l'aparador que busca qualsevol celler, no? Trobar-se prescriptors de quasi 100 països del món i després de països que tenen un poder d'importació important. Una fira que, com deia Sant Romà, està dedicada exclusivament als professionals del sector. Així és, no és una fira a la que estem acostumats, sinó que és una fira, la Fena Vin, dedicada exclusivament, com deies, als professionals del sector, on s'hi va exclusivament a fer negoci. De fet, un dels seus objectius principals, com ens diran a continuació alguns dels cellers del territori, són les exportacions. És una bona oportunitat de negoci perquè estem en nosaltres estem en plena expansió, busquem clients a fora de Catalunya perquè estem començant la internacionalització i bueno, doncs veiem que és una bona oportunitat perquè aquí vindrà molta gent estrangera. I sí que és veritat que malgrat que no busquem un percentatge específic, si el que busques és un cert creixement i estabilitat en el creixement, fins i tot a nivell estratègic t'interessa que de la mateixa manera que incrementes el mercat nacional, fer-ho també en el mercat d'exportació. I aquesta fira realment és un molt bon aparador d'exportació. En aquesta línia, en quins països s'exporta el vi de la demarcació de Tarragona? La veritat és que depèn molt del celler. Hem trobat cellers que ens parlaven de que el seu mercat es trobava a Amèrica, d'altres que es centraven més en Europa, però sí que és veritat que enguany i com a novetat, molts dels cellers coincidien en que el futur del vi passa pel mercat asiàtic. Bàsicament, el nostre primer mercat a l'exportació és el Japó. També exportem alguna cosa a Alemanya, al Regne Unit, alguna cosa a Dinamarca, alguna cosa a Suïssa, però aquests últims amb menys proporció, menys quantitat. I que és veritat que, clar, el vi al final és un luxe i, per tant, necessites una societat ja acomodada que pugui estar interessada en aquest tipus de luxe. No és una necessitat bàsica i, per tant, en països com la Xina, que ara estan desenvolupant econòmicament a tota una franja molt, molt gran de la societat, ara comencen a tindre demandes molt més fortes, per això tenim molta més presència de visitants asiàtics aquí. Doncs, Neus, moltes gràcies per acompanyar-nos i també aportar-nos aquesta mirada cap al món del vi. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, Anna. Bona nit.